de llibre primer d'estances. La 22. Amor, a desiara sento un pensament que un sacre horror l'assalta en sa tranquil·la via. A l'un costat vas tu, la usada companyia, però ens falta una turba pàl·lida i vehement, tàcites ombres, òrfanes de fesomia. L'alba neix plena de records, d'elles ni el nom se salva dins la mar oduladora del present. Amor, elles amaren també, i d'aventura va ser llur pit desesperadament avar. No sents cendre tornar llur pit, el secular heretatge de joia que dintre l'aire dura difús, les ombres venen de llum.